Bé, estem ara aquí a punt d'arribar a les 1.000 visites. Potser o ella o jo ha arribat a les 1.000 visites. Jo crec que ell fa trampa. O potser no, vés a saber. Aquí tenim l'àrbit que està mirant aquí amb les seves coses. Té un aparato per controlar visites, aquest és l'aparato per controlar visites, i aquest és per atacar. Estem aquí tots molt nerviosos. Vostè està nerviós? Però l'àrbit va molt lent, no? No, és l'ordinador que va lent. És que, quina hora és? Diem quina hora és. Esclar, si ara miro l'hora jo no puc. Són les 10:20 del matí. Vols que miri l'hora? Marxarà la imatge, veus? És la... Però si no porta rellotge, Roger. Tant que porta rellotge i tal. Bé. No té nada. Són les 10:20 del matí i la Sílvia... D'un dijous, D'un dijous. Poca gent hi ha a les 9:20 del matí un dijous. No, ensenya tota la gent que hi ha a la sala. Una bola d'aquelles de l'OE. Ensenya'ls la nostra pancarta. Aquí ho estic ensenyant. Per què ensenya'ls-hi? No ho estem donant, això en directe. Ah, sí? Ahir volia mirar l'eclipsi i no la vaig trobar. Vau trobar la bola que deia Manel Dot? Ja, et vas aixecar a les 5 del matí. Ah, a les 5 del matí era? I no sé com vaig arribar a casa. Ja tinc els resultats. Ui! Un moment. Quins nervis. Podem fer allò que feien en aquest programa de tele. El què? Veredicte, àrbit. Està una mica al·lèrgic avui l'àrbit. Ah, sí? A què? Tens al·lèrgia? El canvi d'olors Ah, sí? i el canvi de temperatura. Sí, fatal. Això és una cosa molt... Bueno, És que no ha reaccionat gaire l'àrbit. No s'han arribat a les 1.000 visites encara. Però com estem? Espera, que he d'acabar de fer un càlcul, un moment. I tios, però què feu? No entreu! Entreu-me! No, perquè no, llavors no. Mentre que la Xiruca continua amb 960... No continua, perdó. Ja està, no entretingut. Joder. Has fet un canvi de número, És els friquis aquests que sempre entren. Jo tinc els friquis nocturns. Us dit friquis. Aviam, la gent que entri al meu blog, si us plau, que s'identifiqui. Amb el blog? No ho sé, d'alguna manera, que deixi Ah, que s'identifiqui, no que s'identifiqui. Continua, perdó, que m'he equivocat. Mentre la Xiruca ha pujat 6 posicions. Toma ja! 6 visites. I ha aconseguit 973. Penés! Deixa el rellotge, continua guanyant, sumant 10 visites més des d'ahir a la tarda amb 983. O sigui...